conjunt de biblioteques de la Universitat Autònoma de Barcelona és un servei documental adreçat bàsicament als professors, investigadors i estudiants de la universitat, que replega grans col·leccions bibliogràfiques, 1 milió de llibres, 50.000 col·leccions de revistes, 50.000 mapes, 10.000 vídeos, a prop de 200.000 microfitxes, etc. És una de les col·leccions bibliogràfiques i documentals més importants del país, orientat bàsicament, encara que no exclusivament, a la recerca, oberta a tots els investigadors del país, a tots els professors, a tots els alumnes, i també oberts a tots els ciutadans del país que desitgin o tinguin necessitat de consultar aquests fons. Del conjunt de biblioteques de la universitat, aproximadament en aquest moment tenim uns 40.000 metres quadrats, a prop de 5.000 places de lectura i de quilòmetres de prestatgeria, aproximadament també uns 45 quilòmetres de prestatgeries. Aquí no tenim biblioteques de facultat o biblioteques de departament, tenim biblioteques de grans àmbits temàtics i territorials. Les biblioteques són relativament heterogènies, malgrat que el gruix de les col·leccions i dels serveis estan ubicades en 4 biblioteques, que són la Humanitats, Ciències Socials, Ciències i Enginyeries i la Biblioteca de Comunicació i la Biblioteca General. Després tenim una biblioteca del campus de Sabadell, una biblioteca de veterinària i una, jo dic sempre, una xarxa de biblioteques mèdiques, perquè tenim 5 biblioteques de medicina. El fons respon és un fons d'una biblioteca universitària que està, per tant, orientada cap a la recerca universitària i la docència universitària amb aquelles disciplines que la universitat fa docència i fa recerca. Hi ha col·leccions destacables, singulars o especialment importants. Per exemple, la Cartoteca General, el Fons Cartogràfic de la Universitat. Per exemple, el Fons de Documentació Europea. Per exemple, el Fons de Revistes i Diaris Antics. Per exemple, el fons, la Biblioteca Carandell, un fons de història econòmica d'Espanya del segle XIX, bàsicament. De fet, anem cap a un escenari en el qual podrem dir que totes les universitats, tots els professors i estudiants compartiran una mateixa biblioteca, més enllà de la titularitat i de la propietat del fons. Gairebé se'ns fa impossible avui dia pensar en biblioteques sense pensar en informàtica. La biblioteca és fruit de la gent que hi treballa, dels seus usuaris i del conjunt de la gent que al llarg de tots aquests anys ha treballat a la universitat. Per tant, és una obra col·lectiva. Si hem arribat a tenir 1 milió de llibres és perquè aquesta universitat ha volgut i ha sabut arribar a tenir 1 milió de llibres. Siguin del tamany que sigui amb la funció que sigui, la cooperació és una eina essencial, un instrument essencial per poder donar els serveis que els usuaris demanen. La biblioteca creixerà si la universitat creix. La biblioteca avançarà si la universitat avança. La biblioteca serà finançable si la universitat va endavant.
Si la universitat o el país no van endavant, la biblioteca tampoc anirà endavant, perquè és una eina i és un fruit d'aquesta universitat. Per tant, no tenim més futur que el que tingui la universitat. Podem dir, la universitat creixerà, doncs la biblioteca creixerà. La universitat tindrà recursos, la biblioteca tindrà recursos. La universitat serà avançada, la biblioteca serà avançada. Per tant, no tenim altre escenari de futur que el que tingui la pròpia universitat i el propi país.